L'Ajuntament de la Pobla obri el termini per sol·licitar les ajudes a llibres i material escolar del pròxim curs. Van dirigides a aquells alumnes que estiguen cursant educació infantil, primària o secundària obligatòria i que estiguen empadronats a la Pobla. Les instàncies s'han de presentar des del 15 de setembre entre les 9 i les 6 de la vesprada i fins el 29 d'octubre a les 2 del migdia, en què es tanca el termini. Es pot fer a l'oficina adjuntat o bé a través de la web del portal ciutadà de la Pobla. A tots dos llocs trobaran els impresos oficials per emplenar. A més, cal adjuntar fotocòpia del DNI o del llibre de família de l'alumne i del pare o tutors, document acreditatiu d'estar al corrent de les obligacions fiscals amb l'Ajuntament i el certificat de matriculació del centre en cas de no comptar amb el setxell corresponent a l'imprès.